El mapa futbolístic de Terrassa ja és pràcticament verd. Amb la instal·lació de la gespa artificial al Club de Futbol Can Boada, es posa a punt final a un dels dos camps de terra que encara hi havia a la ciutat. El que queda és el de les Fonts, on s'ha de construir el futur centre de tecnificació de rugbi. L'alcalde Pere Navarro ha visitat aquest dimecres les obres que s'estan efectuant dins el projecte Viu l'Esport a Can Boada, que van signar l'Ajuntament i el Club Agarenc. Aquesta iniciativa pretén promoure l'activitat social i esportiva d'un barri que s'havia quedat en clar desavantatge a la ciutat. Nosaltres hem patit durant 4 anys la desavantatge que significa això, tindre un camp de terra, quan els veïns doncs, han disposat d'un camp de gespa. A nivell esportiu estava a la UBI. Teníem un tubet que ens donava una miqueta d'oxigen per poder tirar endavant, però si no hagués sigut aquest any el camp de gespa, possiblement hauríem mort esportivament parlant. Aquí a Can Boada hi havia un problema amb la titularitat del camp, no és l'Ajuntament, i per tant se'ns feia molt difícil intervenir directament. Al final hem trobat una fórmula i amb la col·laboració de l'Ajuntament i evidentment amb la col·laboració del club i amb la bona gestió del club, doncs hem aconseguit que allò que era molt complicat, que era molt difícil, doncs avui es pugui fer realitat. El projecte té un pressupost de 275.000 euros, però va més enllà de la instal·lació d'aquesta superfície sintètica d'última generació. Està previst realitzar accions formatives per tècnics i monitors i concedir ajuts als esportistes amb dificultats econòmiques. L'Ajuntament aporta 55.000 euros a l'any fins al 2016. Les obres, que quedaran engestides a finals de mes, corren a càrrec de l'empresa DESO, que també instal·larà un sistema de rec automàtic i arranjarà els entorns del terreny de joc. El Can Boada, però, ha sol·licitat un ajut de 25.000 euros a la Diputació de Barcelona per millorar els vestidors i els serveis d'aquest equipament, que podria incloure la construcció de pistes de pàdel.